Ser podcast. En una de les seues últimes intervencions en el programa va fer un avançament, i és que mos va cantar les Nadales de la Terra Mitjana. Com eren? Te'n recordes d'alguna? A veure, hi ha una que no havia cantat. Ah, bueno, pues canta-mos ixa, per favor. Inèdita, titular. Era quan després de la... Bueno, per ficar en context, quan veiem la pel·li del Senyor dels Anells en el seu moment, que era en desembre, pues, tota la família friqui meua, en cosins, tios i tal, que havien llegit els llibres, pues, van fer Nadales del Senyor dels Anells. Que guapo. I una que no vaig cantar eixe dia va ser la de... A veure com era. Hòstia. Forja sobre forja y sobre forja una, asómate a la fragua, verás el anillo y sus runas, poder, anillos de poder, que Sauron los corrompe, los anillos nos calcéis. I continua més. Lo de anillos de poder sí que vas cantar. Toma, vaig cantar la de hacia la comarca va un Nazgûl rin rin. Oh, que bona. Era ixa. Però, sí que vaig cantar. Ah, sí, la de poder sí que la vaig cantar. Nazgûl rin rin, Sí. Tenim també una Nadala que mos ha preparat així el senyor Marc, però antes de contar la Nadala, jo tinc la típica anècdota d'estil clickbait que conté sempre, i vos he de dir una cosa, avui sí que és de futbol. No! Ni en el sentit aràcnid Estàvem- em lliure jo de xerrar de futbol. Estàvem aguantant l'inici de la segona temporada al fons sense referències futbolístiques, però no me podia lliurar, no? Avui n'hi ha una, i és que Vinga, vos vaig va. a parlar del Santa Claus Futbol Club, Ah, bueno, vale. l'únic equip nadalenc del món. D'acord? Fundat en 1993 gràcies a la fusió dels equips Reipas i Lapi de Rovaniemi, ciutat finesa considerada com la casa de Papà Noel. El club va adoptar com a escut la figura de Papà Noel, ¿vale? I des de Rovaniemi, en el mes de desembre, data que l'equip aprofita per a festejar el Nadal i que la competència en aquest país va de març a octubre per les baixes temperatures, o sigui, entre octubre i el març següent no se pot jugar pel fred. Però aquest equip, encara que sempre ha estat en segona divisió, en 2016, per poc va concretar, per poc no el va arribar a fer, un partit amistós en el Bayern de Múnich. El que passa és que, bueno, al final no se va fer i l'equip pues, segueix en segona divisió. Però ahí tenim el Santa Claus Futbol Club, per si no el De coneixeu. quin color van? De roig o de verd? Imagina que n'eren de roig, no ho he vist. La leyenda urbana de Coca-Cola, Efectivament. Ojo, De Ojo, roig i la segona equipació de verd, De verd, segur. efectivament. Però després li han pegat una volta a la leyenda urbana i han dit que primer era roig, després el van fer verd i Coca-Cola el va fer roig de nou, però com que originalment era roig. I que Papà Noel no duia barba i després li van posar barba gràcies a un dibuixant també, no? Pot ser, Pot ser, sí. O sigui, que és Coca-Cola en la que ha convertit Diu la la imatge leyenda de que Papà sí, Noel. però que originalment també era roig és un lío. No, això és molt previ, lo de... Coca-Cola el que va fer va trillar la imatge d'una altra marca. Claro, és que n'hi havia algo de que ja era roig per una altra cosa. I tal. Això Això és el mos que ho pots explicar després també en aquest avançament dels orígens del Nadal que t'has preparat? Toma. Sí. Però ara mateix el que anem a passar és a la secció del què. Del temazo, dona-li! Nit Aràcnid és un programa que dona por als més xicotets, no les Páralo. No passa res, mos ha vingut de transició de luxe. Sí, la veritat que sí. Este es el temazo, el primer tema, o sea, el segon temazo. Este és el de la, ¿vale? el de No la la nit de cunya, Tots Sants. però no passa res, ja han fet la cunya, no passa res. Vale, anem a escoltar, Alfons me demanava que fera un temazo per avui i uno nadalenc, i la veritat és que m'ho he intentat currar, i res, dona-li. Con mi burrito sabanero voy camino Belén. Ja m'explicaràs en xoc que collons és. Sentit aràcnid contagiant l'esperit nadalenc. Jo sóc republicà, en els Reis Mags no crec. M'ha arribat una carta del Pare Noel. Em demana que li fas un bizum que li dec. Porta a Ludolf al veterinari, que xenas no té bona pinta prim. Con mi burrito sabanero. Però mira com veuen els peixos. Però mira com veuen els peixos. Però mira com veuen
lo tenéis. Buah, quina canya! Guapo, todo guapo. I sabeu d'Ultratumbadonis? Jo, i no hi ha cap efecte. Res? No eres Omar Montes. No, Val. no hi ha cap efecte. Se va menjar a Thanos. Mira, Era jo en el microair per matí, però... Vaig a dir-te, Marc, que és l'únic burrito sabanero que suporte estos Nadals perquè no suporte aquesta cançó, ni suporte a David Bisbal. Total. És que no puc. Total. Sí, o sea, quan va dir Alfons que farà un temazo nadalenc, vaig pensar, ja estan tots pesats en el burrito sabanero. Que a més jo no l'he escoltat mai de xicotet. Jo no sé d'on ha eixit el burrito sabanero. Jo crec que és una Nadala contemporània, molt contemporània. Total, de 2004 o algo. I jo dic, tinc que mencionar el burrito sabanero. I dic, pues mira, com Alfons i jo estem ahí sempre parlant de fer algo nu metal i tal, dic, vaig a fer algo nu metal. Tio, I estrenar esta cançó és la primera cosa que grave en la meva guitarra nova de 7 cordes, o sigui que... Brutal. De 7 cordes? De 7. Que meravella. Més greu encara. El teu flow i veu raperil me recorden al Capoll, el de Rapsodes, tio. Sí? Sora el temazo és el nou villancico que té València. La nova Nadala? I, de Podem fet, gastar-lo quan vulguem? Sí. Per supost. Però vos passaré una versió que té les veus un poc més altes. Val. Que esta se menjava massa la guitarra. Val. Dígame. Tenia una part que li he llevat perquè no m'acabava, però abans del solo venia una part que era la part instructiva de la cançó, la part constructiva, que l'estribillo diu però mira com veuen els peixos en el riu, no? Però després hi ha una part que deia els peixos no veuen aigua perquè fan l'osmosi, perquè els peixos no veuen aigua. Els peixos entra l'aigua per les brànquies i van gestionant la quantitat de sal, perquè el peix no vol tanta sal. Entonces, claro, volia instruir també, però no m'agradava del tot. Aprende, diviértete y celebra las Navidades con sentit aracni. Per supost. Això és prou de geni, el rebutjar versos perquè em sobren. Claro. És de veres. Sí. M'agrada el que diu, però el verso no m'agrada. Hashtag si som. Sí. Aixina que ja està, això és el temazo que li regale al poble de València. Gràcies. Jo me sent poble de València ara mateix. Gràcies, Marc. Som poble. Som pobles. Sols el poble salva el poble. Exacte. Però ara sí que sí, passem a la secció principal d'avui, que a més mos farà una introducció històrica d'Orígens el senyor Jorge Tejedor. Bé, el Nadal bàsicament té orígens mediterranis i ara contemporàniament són orígens que pareix que vinga tot del Pol Nord, la neu, el Pare Noel, etc. Però quins són estos orígens? Estos orígens venen de l'imperi romà, del món cristiano-romànic, i al principi no es celebrava el Nadal perquè no era una data en importància, sinó que es celebrava la Pasqua, perquè era el moment del sacrifici, l'amor, la resurrecció, etc. I estava per a estar oposada a lo que era la Pasqua jueva, perquè com els cristians eren l'escissió del judaïsme, etc., pues un poquet baixina. La data del 25 de desembre va ser posterior, al principi es celebrava el 6 de gener, el que ara és el dia de Reixos, però en l'Església Oriental es continua celebrant el que és el 6 de gener, el Nadal, per fer-lo coincidir en el 6 d'abril, que és la data de la Pasqua. Però en el cas del món catòlic, que és de l'Església Occidental, es va traslladar al 25 de desembre per a fer-lo coincidir 9 mesos després del 25 de març, que és l'Anunciació. I d'ahir ve. I es va començar també a celebrar eixa festivitat molt abans d'altres històries com la Festa del Sol Invicte de Roma, etc. Saturnàlia era això? No, la Saturnàlia és una altra cosa, que era d'agrícola i és del 17 al 23. Collons, just També, el previ. però també era per ahir, no? Sí, són de desembre perquè coincideixen en els ritus solars, perquè és el solstici d'hivern. Igual que, per exemple, tenim les falles de València, que són de l'equinoci de primavera o les fogueres de Sant Joan per l'estiu. Són tot dels cicles, solars, bàsicament. I també fer-lo coincidir a la festa del sol és per expressions bíbliques com sol de justícia o llum del món, referides a Déu, Jesucrist, etc. Mos hem de portar a Jorge Tejedor a Baix la Lluna. Tenim l'especial de Nadal de l'any passat, que o sigui, brutal. Això tenia pinzellades, o sigui, entra perfectament. Bé, continuant en el tema, es va celebrar això del Nadal perquè era el naixement. Al principi no tenia importància perquè el naixement és ser com un ésser humà, totes les tribulacions de fam, pena, etc. Però a l'hora d'incloure la importància del Nadal és perquè Déu es va buidar de la seva essència divina, es va tornar humà en la figura de Jesucrist,
va passar per tots els calvaris que passa una persona fins que en la passió després mor i fa la resurrecció, i això era fer partícipe al ser humà del mateix camí que Déu. Era una cosa molt original al seu moment, perquè abans eren els déus en un puesto i els humans en altres. A banda, Jesús, en tota la seva vida, va créixer i va fer la seva obra en una concatenació, o sigui, un acte seguits d'amor, perquè l'amor és el que mou el món, el nou manament que hi va dar, no? Heu d'amar-se els uns als altres. I d'ahir venen també les 14 obres de misericòrdia, que n'hi ha 7 corporals i 7 espirituals, però que s'han de fer tot l'any. Ese es el camí de la fe. No només en Nadal, com fan en les pel·lícules yanquis de «Ay, me invade el espíritu navideño, soy súper solidario, el resto del año que te...» Bàsicament. Però, clar, ells venen d'una base puritana que no té res a veure en el Nadal catòlic, no? I, bueno, ja passant d'estos orígens, després ja tenim el que és el Nadal contemporani, que és el que més mos sona, entre els cascavells, la Coca-Cola, etc. I està sobretot la figura del Papa Noel, encara que els reis sí que celebraven en la resta del món catòlic al seu moment, igual que els arbres de Nadal, etc. Però com que va interrompre el protestantisme, van dir no tenim res a veure als catòlics, tot això fora, i el Nadal es va oblidar. No es celebrava perquè era una cosa de catòlics. De fet, el Dia d'Acció de Gràcies en les colònies va eixir per a fer la competència al Nadal. I van copiar-lo del titot de Nadal, per exemple, i altres coses, per tenir un dia de festivitat i d'estar tots junts, perquè els puritans no tenien res d'això. Els puritans havien vingut a sofrir i res més. I coincideix en el dia que així s'encenen les llums dels arbres de Nadal. Mira. Quin dia és? No ho recorde, però era el mateix. El Dia d'Acció de Gràcies és el dia que així és l'encesa de llums. Ah, sí? Sí. Bé, ara el que és el Pare Noel té el seu origen, per exemple, la festivitat del Sinterklaas, que està als Països Baixos, que és d'on ve la història de que Sant Nicolàs de Bari ve d'Espanya. Ah, no és per l'equip de futbol? No. Ve d'Espanya, diuen que ve en vaixell des de Madrid, no sé quin vaixell agarra des de Madrid, en altres coses es diu d'Alacant. No, però és des de Madrid. No passa res, en Madrid ara es volen fer falles i de tot. I tenen un museu naval també en Madrid. Sí. El cas és que ell és un bisbe turc, però les seues restes es van anar a Bari quan la invasió dels otomans i es va associar al Mediterrani i en Itàlia, és Itàlia i Bari, però estava dins dels dominis de la Corona d'Aragó. Aleshores, en una associació dels món hispànic, es va dir que el Sant Nicolàs venia d'Espanya, venia en un cavall que es deia Américo, i tenia un servent, Pere el Negre, que era un morisc. Era un morisc que estava de la Reconquesta, segrestat o algo, estava ahí. I si Sant Nicolàs portava taronges i coses als xiquets, Pere el Negre entrava per la ximenella i segrestava els xiquets roïns. Què? Hòstia. Així no va ser. Mare meua. Aleshores, esta festivitat es va traslladar a New Amsterdam, que després es coneixeria com Nova York, per l'anglificació i la conquesta dels anglesos, però hi havia una comunitat d'holandesos que van conservar aquesta festivitat. Aleshores, en el segle XIX, Washington Irving, que va fer una sèrie de contes, és el que va canviar un poquet aquesta història, perquè, clar, lo de Pere el Negre i tal ho va canviar i era directament Sant Nicolàs, Santa Claus, qui es ficava per la ximenella a donar els regals als xiquets. I anava en cavall volador, i era un bisbe encara. En cavall volador. Cavall volador. Sí, tenia... En Pegaso. Després ja la resta... El cavall volador! Sí. Ja la resta d'elements es van desenvolupar durant el segle XIX, que viu al Pol Nord, que té els rens, que això mos ve dels lapons. I bé, tenia la seva tratge de bisbe. Este era un bisbe i el tratge roig és el de bisbe i el tratge verd és el litúrgic del Nadal. Per això els dos colors són coetanis. No va estar correcte. Sí. No és un primer i un després, sinó que estan els dos. Claro. També... Per què en el món anglicà es va recuperar el Nadal? Doncs gràcies a Richard Dickens, el dels contes de Nadals, Sí. i també per la reina Victòria, que era una de les influencers del moment. Perquè ella era de tradició germànica i... Suscríbete i dale a like. En la tradició germànica, per exemple, tenim lo de celebrar lo dels arbres de Nadal, el Tannenbaum, l'abet de Nadal, que també té origen mediterrani, no té res a veure el Yggdrasil de la cultura nòrdica, i sinó que neopagans, xitón. Neopagans, el cas és que gràcies a la reina Victòria, Richard Dickens es va recuperar la tradició del Nadal en Anglaterra, perquè això era vist com una cosa de catòlics i era púrria. I això es va traslladar després als Estats Units, i així tenim ja el desenvolupament de lo que és la figura del Nadal, la de Santa Claus, i com es va convertir en este senyor gros
gros en el traje roig d'hivern. Això va ser per una marca d'aigua que acompanyava el whisky, que era la White Rock Water, i feia també un refresc de gaseosa en gengibre. I és de 1920. Després, aquesta imatge del barret i tal és la que va agarrar Coca-Cola i la va trillar a saco. I d'ahir ve. La marca d'aigua ja feia el Pare Noel de roig? De roig i en el traje que tots associem en el Pare Noel, que està... I en barba? Però ojo, aigua que acompanya el whisky. Sí. Clar, whisky amb aigua. Sí. Ojo, A veure, un bon whisky, com vas acompanyar-lo En un No, gel. en aigua de Chovi? claro. Sant Nicolàs... De Chovi no, Chovi és aioli. Chovi, ojo. No, però en aioli sí que l'acompanyava jo, Home, podria ser, el aioli. L'altre dia, Una bona rebanaeta. l'altre dia me vaig demanar un whisky que no ho havia fet mai. I vaig adonar-me de que... Fica'm també un aioli, ja que estem. Vaig adonar-me de que era l'última volta que em demanava un whisky. I perquè vaig tardar 1 hora i mitja en beure-me-lo. Perquè era de cuentagotes. I aigua no m'ajudaria. M'ajudaria Però- Chovi. Un bon pot de Chovi sí que Duia m'ajudaria. gel? Vaig posar-me un gel, sí. Aleshores vas beure whisky amb aigua, perquè Amb si vas estar aigua, hora sí, i mitja, sí. No, va sí, ser sí, whisky amb aigua. això segur. Però això del whisky en Chovi... Amb Molt esta apunte. aigua podria ser perquè és la millor del món, la que tenim a Benassal. Per 14 anys consecutius, En sèrio? Sí, és la millor aigua del món. L'aigua de Benassal. Tu què te penses? Yeah. Que estem en A Castelló. veure, que ojo amb la província de Castelló, Sí. Jo s'ho conte als valencians, als mitjouets, i no s'ho creuen, tu. És cert, lo de l'aigua de Benassal, Els mig què? Mitjouets, no havia sentit mai? Això què és? Mitjouets, la això gent és- de València. Claro. La gent de València són mitjouets? Sí. Clar, I els de Castelló sou ouets complets? no. Sí, sí que ho som. No ho som, però sí. O sigui, no tenim la denominació, perquè la de mitjouets la vam acunyar nosaltres. Mitjouets i així dos Però- ous. Claro, dos I així ous. dos ous. Dos Claro, ous. és de veres. Sí, Ostres, que bo. és lo que hay. Que bo. Ou i Chovi. M'entrant Ou, fam. ou. No, m'està entrant fam. Bueno, va, tenim una secció... O tens una altra cosa? Sí, només una història. En Tira, les tira. històries de Washington Irving, Nova York, li va ficar l'apel·latiu de Gotham. Aquí, I Gotham. DC claro. es va agarrar Gotham City de Batman. ¿En serio? I ja que Però- estem... Però, Aquí diu- però la traducció de Gotham Gotham no i tu és com aquí. diuen Aquí. els... Bueno, Papá Noel. La traducció de Gotham no és com diuen els latinos, lo de ciudad gótica, no. És God ve de gold, de cabra. Aleshores ¿En ve de serio? quadra. Sí, és una quadra de cabres, Gotham. Gotham Sí, és, sí, el és nom, ciutat sí. cabra? Sí. Buah, me flipa. Aquí, Però aquí. Una quadra de cabres. Jo pensava que dia que li havia posat a Gotham a Papá Noel. Dic, ostres, ja m'he No. perdut. S'ha de dir que, òbviament, la gran influència de la ciutat de Gotham, dels còmics i tal, òbviament és Nova York, però té moltes coses del Londres victorià i, ojo, de la ciutat de València. Ah, pues els mitjouets ahí fan algo, eh? Bueno, també Alguna pels cosa ouets posen. complets. Bueno, ara sí, estem en ple moment, hem acabat la introducció. Sí, ja està. Els orígens del Nadal amb Jorge Tejedor. Ara sí que sí. Volia preguntar-vos, en aquestes dates tan especials, quines són les pel·lícules que vos avellix veure? Ojo, eh? Ai, Ojo. a mi, no sé per què, m'haveix veure molt pel·lis de dibuixos. Oi, a veure, com què? Rollo, Tipo Disney Tim i tal. Burton és la meva època favorita per veure pel·lícules Sí, de Tim Burton. Totalment. Pesadilla. Ja he vist Pesadilla antes de Navidad. He de dir que vaig veure Beetlejuice, clar, esta no era de dibuixos, però bueno, Tim però és Burton, sí. i em va explotar molt el cap. Però la segona, vols dir? O No, la no, no, primera? he Ah, la vist primera. l'original, la vaig veure abans de que tragueren la Ah, sí? nova. No l'havies vist? Sí, l'havia vista, però Ah, l'he vale, tornat a vale. veure ara. Sí, molt guai. I em va explotar molt el cap. Sí. Per què? Perquè veia aquesta ciència ficció feta, aquesta ficció d'aquesta manera, i era Sí, com, sí. com de més menudazo em podia parèixer tan brutal. Total. Però Sí, és a dir, l'univers de Tim Burton a mi me pareix meravellós. He vist Coco també, que també m'ha... Coco, que bonica. Coco molt bonica i me pega molt en aquesta època. I estic intentant veure Love Actually, Hombre, que és també una mítica. lo Factory. M'he dormit i Sí, també sí, sí. i també en No te algunes culpamos. frases ja feia uns... Jo crec que igual 5 o 6 anys que no la veia. Mm. Quina? Love Actually. Ah, Lo Factory és que... I tenen forteta, ja algunes forteta. frases, sobretot contra dones, que també estic dient, uf, Home, a veure, ojo, aquestes pel·lis de No. veure-les ara. Lo Factory ha envellit molt mal. Sí, O sea, Lo Factory ja era terrible quan va eixir. Sí. El que passa és que l'època se l'accepta, però ja era terrible, ja era molt terrible. Los mundos de Coraline de Tim Burton també, boníssima. Coraline no és de Tim Burton.
Bueno, produïda per Tim Burton. Pesadilla tampoc és de Tim Però Burton. No, està clar, però Coraline és de Zack Snyder. No, home, no. No, t'estàs confonent. ¿Y dónde he tret jo La que de és Zack Snyder és la de Gahul, que És són de com veres. uns No, búhos. M'he ratllat, no, perdona. Sí, La de Coraline Sí, és de Neil Gaiman. bueno, vale. Sí, no, però que Neil Gaiman és l'autor del llibre i l'autor de la història. De fet, la història de Coraline està inspirada en una anècdota que li va passar a Neil Gaiman de jove. No sé per què he dit Zack Snyder. M'he ratllat. Coraline és una bona història, no podia ser de Zack Snyder. No, està clar. No sé per què ho he dit. No, Neil Gaiman, Sí, de xicotet, això ho vaig llegir, a mi m'encanta, possiblement és el meu autor literari preferit. Neil Gaiman, de xicotet, pues, vivia en un poble d'estos de l'Anglaterra profunda i n'hi havia una casa en la que sempre que passava per allà, pues bé, sabia que allà n'hi havia una xavala de la seva edat Sí. que sempre estava assomant a la finestra, però com a que sa abuela tenia molt mala llet i els xiquets tractaven de fugir d'allà. El cas és que un dia se va apropar a la casa i van veure que la casa estava buida, ¿vale? Que l'abuela, per lo que siga, havia eixit i a més n'hi havia una terrible història darrere perquè ella era l'abuela i s'encarregava dels xiquets perquè el seu fill i la dona, o sigui, els pares dels xiquets, s'havien mort en un incendi o en un accident, no ho recordo exactament. El cas és que Neil Gaiman i els amics se van colar en la casa simplement pues, perquè se deia que estava encantada per l'abuela de mala llet i de tot. I bueno, el que se va veure allí és que, segons crec recordar, la xiqueta que estava assomada a la finestra era, en veritat, un maniquí. També dins els crits de bebè del germanet de la xiqueta o de la germaneta del bebè es ficaven en una ràdio. Molt bé. I que sí, que és cert que estava el bressol i demés, però poc després se va trobar els cossos de tota aquesta família excavats, en sèrio? Enterrats baix de la casa. Algo aixina, ¿vale? O sigui, fa anys que ho vaig llegir, però això és la inspiració de Coraline. Tornant a les pel·lícules nadalenques, jo diria, i sempre ho diré, i sóc dels que ho defenen, encara que Bruce Willis deia que no, La jungla de cristal és una pel·lícula nadalenca. Hombre. I jo no me bajo de ese tren. Sí, en qualsevol llista que buscares pel·lícules nadalenques, La jungla de cristal. Sempre ha sigut un debat i el propi Bruce Willis deia que no. Però jo crec que sí. Però jo dic que sí, és una pel·lícula nadalenca. I Harry Potter. A mi me pareix Harry Potter sí, Harry Potter una saga nadalenca. No com sé sempre passa per Nadal. No? Sí. És una història que te conta un any sempre. Per tant, passa per Nadal sempre. Sempre té el moment de neu. La imatge de la primera pel·li, tots en els pijames, en l'habitació de Harry, de Ron, això és I que sempre van en bufanda per allí. O sea, sempre van en bufanda. La bufanda del Litherin, ¿eh? Home, claro. La millor casa. Home, claro. Què t'anava a dir? Precisament de Harry Potter, acaben de publicar ara un llibre il·lustrat de l'episodi que transcorre en el Nadal del primer llibre. O sigui, és un llibre il·lustrat de Nadal de Harry Potter i la pedra filosofal, però no de tot el llibre. No, o sigui, de l'episodi únicament que transcorre en el Nadal. Anda. O sigui que de luxe. Anda. I una altra pel·lícula que recomanaria a nadalenca, que és un poc més de terror, Krampus, de no fa molts anys. Jo la vaig veure no l'he vist. I me va decebre. Bueno, a veure, no és una obra maestra, Bueno. Però està bé, està bé. Si uno vol veure una pel·lícula nadalenca però no estar tot el rato... Però us influís l'època en la que estem? Alhora, per exemple, vos poseu al sofà de casa i aneu a veure una pel·li i se vos il·lumina la bombilleta i dieu he de veure una pel·li acord amb l'època que vivim, sí? O passeu d'estes coses? És que jo no soc capaç de veure... Jo sí. Jo no sóc capaç de veure una pel·lícula nadalenca si no és en Nadal. Me pareix antinatural veure una pel·lícula nadalenca en juliol. No, clar, però hi ha pel·lícules dins de l'època nadalenca que pots veure altres. Harry Potter pots veure qualsevol època de l'any. Això sí. Eduardo Manos Tijeras, per exemple, jo la podria veure a l'estiu també. Sí. No, sobretot les pel·lícules que van sobre Nadal. Que tenen, que sobretot en les plataformes de streaming sempre ara Lindsay Lohan només fa això, que són pel·lícules que van sobre el Nadal, sobre una cosa que li passa en Nadal. Sols treballa en Nadal. Exacte. Bueno, un poquet abans. Bueno, exacte. Treballa uns mesos abans de Nadal i en Nadal a viure. Ara que estaves dient lo de els gèneres i tal, o sigui, existeix un gènere que és comèdia romàntica que transcorre en Nadal. I és el gènere preferit de ma mare. Que Love Actually és... I ma mare ho mira tot l'any.
Sí. Hi ha moltíssimes, hòstia. Estem en estiu, en agost, arribe a casa ma mare i està mirant la tele. Mamà, què estàs veient? Ai, esta pel·lícula de Nadal, d'amor. D'amor. D'amor, sempre. D'amor pastelós, que mata diabètics. Exacte, Además, que estaves exactament. dient lo de Tim Burton i tal, jo una de les meves pel·lícules preferides que m'ha vist veure en Nadal és La novia cadàver. L'he vist Molt bona. este any també, no Molt fa bona. molt, farà un meset. És que és Espectacular. brutal. A mi m'agrada molt. De les meves preferides. De les meves A mi també. també. Sí, M'agrada molt bona. La moltíssim. varen veure fa poquet, de fet. Jorge, estàs molt callat. Quina és la teua pel·lícula del Nadal? Mira, Tim Burton a mi no m'agrada gens. Només m'agrada Big Fish i Au. Big La Fish és resta- pel·lículon. És pel·lículon, Sí, està bé, però està la molt bé. resta... També a veiés veure-la en Nadal. Sí. Ni Sí, fu ni Big Fish fa. també, sí. Bé, de films de Nadal jo recomane, com no, films històrics, com ara, per exemple, Julien Noël, que es diu Bon Nadal, que és una pel·li francesa del 2012, i és del front de la Primera Guerra Mundial, quan la nit de Nadal els alemanys per una banda i els És la tregua, la famosa tregua, la no? famosa tregua de Nadal que va haver en molts fronts. No és una pel·li directament de fets reals, sinó que està inspirada en fets reals de diferents fronts, que van dir, fem un alto al foc durant la dina de Nadal, i van dir, hòstia, això mola, continuem-lo durant el dia de Nadal. És que això era una altra de les anècdotes futbolístiques que volia contar, però dic, aquesta igual cau per un Sí, altre que costat. Sí. que jugaren Sí, un partit de van- futbol. Van fer Alemanys moltes francesos. coses. Però, a és, banda però de... és cert, això? Van Sí, compartir menjar i tabac i... Sí, van fer intercanvi de coses, d'un que no tenia, feia l'altre, I quan etc. va acabar la tregua tornaren a pegar-se tirs? És que anem a veure. Va ser una cosa al llarg de tot el front. Aleshores, depèn del grup i depèn de les persones. Però, Sí, clar, Perquè però... això era 1914 i, Sí, i la guerra va seguir. I la guerra de trinxeres era molt fotuda, aleshores te diuen, no, fem un alto al foc, doncs dius, hòstia, una nit que puc dormir més o menys tranquil. Pues això ho farien tots. No sempre està l'odi nacionalisme, però la pel·li el que te transmitís era, per una banda, este missatge d'amor de lo que és el sentit verdader del Nadal i no d'anar a vacilar del jardí que t'has muntat de Nadal en la veïnada, com els yanquis, sinó que te remiteix a això, El verdadero als sentit actes de la d'amor, vida. al perdó, a les obres de misericòrdia que he comentat abans, i aleshores és una pel·li nadalenca al 100% perquè transcorreix en Nadal i te transmiteix el verdader espírit del Nadal. Però I de pas existís? se caguen els nacionalismes. El Però- verdader però- esperit del Nadal L'esperit de Nadal creieu que existeix? Home, en les pel·lícules va americanes... vagant, però No, en les pel·lícules no, en els Eixe- carrers d'ací de la terreta. s'apareix en les Això, cases. això depèn ja de l'interior de cadascun. Entra pels fumerals com per el negre. Sí, mos falta el Pere Negre per segrestar. L'esperit Nadal, bueno, no sé si en algun moment, però avui dia l'esperit Nadal és comprar i regalar i... I aparentar i posturejar. Sí, però ja dins ja intrafamiliar és una cosa de... O sigui, vull dir, l'esperit nadalenc és il·lusió per rebre regals, perquè sí. Al principi perquè uns senyors màgics te'ls porten i després perquè els teus pares decidissin comprar-te-los. Escolteu, i ja que estem parlant de pel·lícules i sèries nadalenques, Ahí ja me pilles, A mi xaval. també, jo no... jo me recorde, està en Netflix, està inspirant Espereu, un còmic. espereu, un gran clàssic que no hem dit. A veure. Solo en casa. Home, per supost. Home, Per supost, per espectacular, descomptat. espectacular. Pel·lícula casa nadalenca sí o sí. Extremadament nadalenca. Sí. Sí. Total. La primera i la segona, el remake no. No, Efectivament. La tercera és que era una altra cosa, no? Sí, era una Sí, una cosa no, rara. la primera i la segona. És que Macaulay Culkin ahí ja estava... He fotut. Macaulay, en la tercera, o sea, en La tercera ja estava en perdut. 12 anys ja estava fent pols. Estava provant el whisky este que vas provar tu l'altre claro, dia. claro. En aigua, en... Estava ja veient... Blue Label. Altra pel·li nadalenca que està prou bé, és del 2017, és la de L'home que inventà el Nadal, que va precisament de Richard Dickens. Ah, sí? Sí, i és un biopic molt amable i molt nadalenc, però que històricament està molt ben ambientat. Parla per una banda de la seva vida i per altra com va bailant el conte este de Mr. Scrooge, el del conte de Nadal. Quan va pensant-lo tot com a escriure-lo i durant la pel·li, clar, com que el Nadal era una cosa marginal, van dir, vaig a fer un conte de Nadal i tots, de Nadal? Això què és? Claro. Hosti, claro. I està molt bé eixa pel·li. El prota és el que va fer del fill de Charles Xavier en la sèrie de Legión. Ahí està, dels hòstia. X-Men. Mhm. És Charles este Xavier. és Echiguel. Que I bo. ja està prou bé. Són dos pel·lis històriques que jo recomano. I ja després ja tenim pel·lis macarres Jo- de Nadal. Jo volia que vos apuntareu esta sèrie que vaig a dir. Vale? Està ambientant un còmic, bueno, està inspirat en un còmic, i se diu Happy.
és una de les primeres sèries que va fer Netflix allà per 2017-2018 bones, vale? I és brutal. Igual vos sona el tràiler. Happy és una espècie de burrito sabanero de color blau imaginari volador que se li apareix al protagonista Ah, ja sé que està intentant... Que és com un policia retirat. Sí, i que han segrestat a la seva filla. Ai, sí, la vaig en plena veure. Nadal. En ple Nadal. És molt boig, aquesta pel·lícula, eh? És una sèrie. És sèrie? Era si era boja... Mira si me'n recorde. Pues era Se me va boníssima. fer curta, aleshores. Sí, era una sèrie. o sea, és de veres. O sea, a mi me va encantar. Ah, és de veres, de inicios, Inicios Netflix. Sí, sí, 2017, Bueno, inicios. 2018, inspirat Quan en un començava- còmic de Grant Morrison. O sea, Flipes, claro, happy. claro. Té raó, té raó. Apuntada per a tots els nostres oients. Molt bé. Alguna cosa més? Happy. No, jo crec que he dit totes les pel·lis. Sèries, me passa com a Marc, Mm. no relacione cap sèrie amb el Nadal. Pot haver sèries que en alguna temporada Sí, estiguen és- ambientades en... Juego de Tronos, que Andrea no l'ha vist. No l'he vist, no l'he vist. Juego de Tronos. No has vist Té la sèrie? assignatura pendent. Pues jo m'alegre, Andrea. Tampoc vull dir, tampoc me lleva la son. Si vols experimentar Canción de Hielo y Fuego, estan els llibres, que és la millor manera. Però no s'han acabat encara. Bueno, ja s'acabaran, algun dia. Estem igual que en El nombre del viento. Jo vull pensar que els nostres nets podran llegir la història de Completa. O Juego de igual Tronos no, completa. si poden els nostres nets, nosaltres també podríem, en teoria. No, perquè a este el tío el congelarán o algo, li faran un Walt Disney. Vamos. Dins de Harry Potter, quina és la pel·lícula que més vos agrada per al Nadal? Perquè jo Per al tinc una- Nadal. Sí, jo tinc una que tots els Nadals me la fique. A mi relaciona amb el Nadal la primera. La primera. Jo estaria És entre que la primera, de més, és quan estan jugant als escacs màgics. Sí. Exacte. En Hogwarts. Jo diria que entre la primera i la segona, ja no tant per Nadal, sinó perquè són les més infantils, les més acollidores. A partir de la tercera ja Se lia. nos volvemos un poquito emos ja. Però la tercera Però- ja encara té un puntet nadalenc. Sí, això perquè vas a dir la Inclús tercera. no, jo no vaig a dir la tercera. No? I en la quarta tenen el ball de Nadal. El ball de Nadal, això és de veres. Però diria que... No, ara va fer una broma. Diria que els crèdits de la última, perquè ja s'ha acabat. Ah, vale. També. A més està nevant. I no se m'ocorrís res més nadalenc i il·lusionant que finiquitar aquestes pel·lícules. Jo me quedé en La cambra secreta. La cambra dels secreta. secrets. És la que més m'agrada a mi. La cambra secreta o la cambra de secrets, Ahí hi ha És que- discussió, N'hi ha discussió perquè els llibres era... Càmera de los secretos. Exacte. En la cambra dels realitat, secrets. el més nadalenc de Harry Potter, sabeu què és? Què és? El programa este que han tret, no sé si en Netflix, els germans... Els germans els bessons Weasley, no? Sí, que fan reposteria. En sèrio? Clar. No l'he Fan vist. reposteria? Sí, fan un programa de reposteria. No l'he vist, l'he vist anunciar i em vaig quedar un poc loca. Hòstia, Ojo, Bake, no sé què, és que no me'n recordo com es diu. això me recorda a una altra sèrie nadalenca que vos recomane. Quina? I que està protagonitzada, bueno, coprotagonitzada per Rupert Grint, l'actor de Ron Weasley. Sí. Quina pel·li? Sèrie. Sèrie? Servant en Apple TV. Servant, és de por, No xaval. l'he És de Està por, guapíssima. està superguapa. Però nadalenca, és nadalenca. És que apareix Ron Weasley, però a mi és... O sea, ya, o sea, pues, o sea, Harry Potter, que no és nadalenc, ja hem agafat a Ron com a punt d'unió. Però vaig a Però dir-li... els germans fan reposteria, és que has d'intentar unir-ho. sí, sí, tot, sí. saps? Ahí ya algo, Claro. ya algo nadalenc. Exacte. Tornant a Harry Potter, yo sinceramente me pregunto cómo los magos creemos en Jesús, porque para nosotros es alguien normal. Convierte el agua en vino, y yo también lo hago. Eso lo dice un mago. Aparte, con la persecución protestante de brujas que hubo en Inglaterra y somos de tradición inglesa, ¿cómo carajo lo celebramos eso? Total, Es total. un anatema que jo sempre m'he preguntat. Ha entrat Dumbledore. Si és un món a part que fa les Bon seues apunt, coses, Dumbledore. Total. Albus. Total. Albus Severus. Albus Severus, Mira, te vaig a vendre Servant. Espera, que vaig a tornar-li a rebatre un argument a Marc de per què Tira. Harry Potter encara és més nadalenc. Tira, tira. a veure. On és l'actor que fa de Snape? Marc, De Love Actually. per favor. Hòstia. Què pel·lícula hi ha més Alan nadalenca Rickman. que no? Uf, la trama de Alan Rickman y Tilda Swinton en Love Actually me parece horrorosa. Pel·lícules d'abans. Uf, mare meua. Es terrible. O sea, lo que fa ella al final de la película
És terrible, és terrible. Tu te recordes quan mos està informant com a actors de doblatge i mos feien llegir el monòleg este de «Siempre que vengo al aeropuerto de no sé qué, Exacto. me acuerdo de no sé qué». Exacto. Sí, com una espècie de que parlant de l'11S... I era de lo Factually. Exacte, Sí, exacte. mare, Sí, mare. era lo Factory. Te vaig a vendre Servant, perquè te va encantar. Vinga, va. O sigui, Està guapa, però la segona brutal. temporada ja... No, la segona temporada és brutal i la tercera encara millor. O sigui, Sí? per mi la sèrie manté el ritme i va més. És... Imagina't que un matrimoni en el qual l'home és un cuiner, ja que estàvem en tot el tema de la reposteria, un cuiner famós, imagina't de Masterchef i coses d'estes. De fet, en la segona temporada pareix que el tio està en el Masterchef anglès i tot el rotllo. Sí, chicote, vamos, chicote. I tu també eres famosa, bueno, tu, la protagonista també és famosa, que és la germana de Ron Weasley, ¿vale? de Rupert Grint. És famosa perquè és una de les reporteres més reconegudes de tota Anglaterra, de la televisió. Tenen un xiquet, un bebè. I què passa? Que el bebè, ja se sabrà, però el bebè acaba faltant. Això no és spoiler, és el primer episodi, va d'això, el bebè acaba faltant i el trauma està dins de la família, sobretot en la mare. ¿Vale? El seu suport, sobretot, és el seu home i el seu germà, Ron Weasley. Però acaben contractant a una sirventa perquè la mare necessita sentir que el bebè segueix encara viu i se compra pues, la típica rèplica de bebès d'estos que... Els Borns. Sí, que Pregut, és de pregut, plàstic sí, i de no, més, de plàstic. però que dona el pego i Reborn, plora. Reborn. Pues la mare s'ho acaba comprant i contracta a una cangur, a una cuidadora pel xiquet. I és una cangur que ve molt recomanada i tal, però que és peculiar, perquè pareix, pues, quan veus en la televisió, per exemple, els Amish i de més, pues, té una pinta així un poquet del segle XIX, ¿vale? I què passa? Com acaba el primer episodi? Ho hauràs de veure. En Apple Però TV. és una sèrie que després et deixa És una sèrie el rum-rum boníssima. psicològic. Sí, és Està una guapa, sèrie sí. boníssima. És com de terror psicològica. És que jo me quedé dies en això. L'altre dia em va passar en el primer capítol els 2 primers capítols de 30 monedes que no havia vist a la Oh, Iglesia. que guapa, està guapa. Hòstia, jo no l'he vist. Està guapa, està Però guapa. te quedes... Sí, no, sí. Està guai, està guai. I depèn del moment, a mi m'avellis o no, eh? Ah, és que ixe pel·lícules, o sigui, ixe format té el seu moment. Per això. Estava pensant que hauria de contratar-te Netflix. Se m'acaba de correr. De promotor. De trailero. De trailero. O sea, entonces, sí, a mi me dona molta ràbia quan estic passejant per Netflix o altra plataforma, perquè totes les passa Sí. igual, que estàs buscant algo que veure, però reproduís ja una espècie de tràiler sense que tu li dones a play. Entonces, sempre tinc la tele silenciada en aquest moment perquè no vull que me donen la matraca, o sea, vull que escollir i ja està, no? Pues envolta de imatges de la pel·lícula que poden desvelar algo, pareixes tu sentat en una caïra. Entonces, Fum, li dones, foco. jo què sé, Jungla de Cristal, ja tu sentat en una caïra. Nadal, 1995. En lloc d'estar llegint, clar. Claro, i La eres tu explicació. contant, donant ganes de veure la T'ho sèrie. imagina't al fons tenint que contar totes les sèries i Tot, totes les tot, pel·lícules, tot, absolutament tot. De fet, I xocs, que ara hi ha també xocs per al I n'hi ha mòbil, xocs, eh? i n'hi ha xocs. Està Però, xoc. de fet, ara vos volia fer una sèrie de recomanacions de lo que ha sigut el millor de l'any per a mi, Vinga, va. en diverses categories. Lo I millor vull de que ho l'any. aporteu vosaltres, Lo també. millor de l'any. Lo millor de l'any. Jo te puc dir la millor pel·lícula de l'any que he vist. Pues perfecte, perquè ara arribarem a ella. Perquè, de fet, jo pel·lícula no he ficat, que volia que ho digueres tu. Vale? Jo vos apunto així les 3 sèries meues preferides de l'any. De l'any. De l'any. Val. Vale? No està Arcane, per cert. No està Arcane? No, perquè no l'he vist. Ah, bueno, però perquè no l'has vist. Si no, Oh, si bueno, no estaria. dubte que poguera superar a estes. La que... O sea, no n'hi ha ordre, així. Però vaig a destacar Agatha Harkness, que és, diguem, la seqüela de WandaVision, en Disney+. Disclaimer, en Apple TV. Apple TV té una programació que flipes. Totes les sèries No, d'Apple TV no són utilitze brutals. Apple TV. Pues és, en quant a qualitat, a mi és la HBO de fa 20 anys. Apple TV. Tens Ted Lasso, tens Mythic Quest, tens Servant, tens Disclaimer, han tret ara una altra, no recordo el nom, que també és brutal, tens Serpent, és que, en fi, Disclaimer, Apple TV. I la que a mi sí que me pareix la millor sèrie d'animació de la història, que és Blue Eye Samurai. És de desembre de l'any passat, però jo ja la col enguany. Ja sé quina és. El Samurai de Ojos Azules. Guapíssima. És una mescla entre Mulan y te diría el Sekiro. ¿Vale? El videojoc. Pero es súper guay, me va a flipar. ¿Vale?
Alguna sèrie que vos hagi aparegut la millor de l'any? Marc Arcane? Sí, Arcane, sí. Arcane també? És que jo no estic en els mateixos gèneres que vosaltres. No, Bueno, tira-li. no, Quina és la teua sèrie preferida de l'any? A veure, és que m'has pillat ara molt... Estic pensant, una de les que més m'ha agradat de sobres, no perquè la gent estrenat este any, però jo l'he tornat a veure este any i encara ho cerciora més, és Pàtria. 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 En quina plataforma? HBO. HBO. ETA. Ja sé quina és. la de la ETA. Està guai, sí. Molt guai. No l'he vist. Està no l'he basat en vist. un còmic, La, també. la tinc pendent. Sí? Està basat? Sí. Està basat en el llibre de Pàtria, Mm. però la sèrie està molt, molt, molt ben feta. 3 animes. 3 animes. 3 animes. Jo ahí no puc participar. Ataque a los titanes. No, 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 no. Ahí me pilles. Te diria que Naruto i Boruto perquè ha aparegut jo, per fi. Però... Els 3 millors animes de l'any, per a mi. Ranma, Ranma. Està bé. està de puta mare. Està xulió. Dan Da Dan. No l'he està- vist. Pues és Bueno, vaig començar el primer episodi. Sí. Dan Da Dan i Frieren. I faig una menció especial a l'última temporada de Beastars. No has vist ninguna. M'esteu parlant en xinès. Sí, Jo no. d'anime no Has de controle veure- res. Has de veure Dan Da Dan perquè sé que a tu t'encantarà. Dan Da Dan. Està en Netflix. I Beastars està guapa, Beastars està molt guapo. Pues Sí. han tret la tercera temporada, per Té això... rotllet, té rotllet. Tercera i última, per Té això rotllet. l'he ficat de menció especial, però no me pareix millor que Frieren, Dan Da Dan i Ranma. No. 3 videojocs, i després també dieu els vostres. Neva, òbviament. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. I, ojo así, que salta la sorpresa, Dragon Ball Sparking Zero. Quins són els vostres? De videojoc, dius? Yes. No ho sé. La veritat que en videojoc este any m'he quedat un poc fred. Diria que ninguno, per reivindicació de que milloren la indústria dels videojocs. Hòstia, pues han tret jogarros, perquè tens el Refantasio, de Atlus, que han tret no l'he jugat. PS5, que han tret el Wukong Myth. Mira, el Myth Wukong. ¿vale? Diria que Black Myth Myth Wukong. Diria que Ixe és el Però millor. tens moltíssims. Sí, però diria que Ixe perquè este any no he sigut molt gamer. Tens el Dragon Quest 3 Ahí m'han pillat. 2 HD Remake. Ahí m'han pillat. Jo de videojocs m'he dedicat a rejugar perquè estan molt cars i jo soc pobre. Estan molt cars, estan A què has caríssims. rejugat enguany? He rejugat a l'Elder Scrolls, al Skyrim, Sempre, no sempre falla. no falla. No falla. Bé, me van deixar el Final Fantasy Revive, molt guapo, Sí, Que guai. Està guapo. ese està molt bé. Me vaig quedar en ganes de jugar al Baldur Gate 3, Home, és que el Dragon Age Veligar, però és que estan molt cars tots. el Baldur's és com una oposició. Hòstia, tu vas jugar el Dragon's Dogma 2, no? Sí, No te va agradar? molt roïn. Molt Hosti. roïn. Molt roïn. Andrea? Videojocs? No jugue a videojocs. Podria no, ser... no sóc una persona que pot estar davant d'una pantalla amb un mando a la... No puc. Va contra la teua religió. No, és que no m'enganxa, jo no m'agrada. No, ho respecte, i Sí, ho si entenc. tinc que Però jugar també és una algun, cosa- també és una alguna cosa- estona, jugue, és però un- no, és una no cosa- tinc tampoc la ferramenta necessària a casa per poder jugar a un videojoc. És una cosa molt arraigada en la infància. Ja. Perquè hi ha persones que durant tota la infància no han tingut consoles, no Sí han que jugat i jo tal. he tingut la Game Boy, la SP i la Bueno, PSP. sí que tingueres algo, sí. Sí que tingueres. Algo, però no ha Però no li sigut fas una... molt de cas, no? No, Claro. m'ha enganxat molt. M'agradaven els videojocs de carreres. Sí. Això sí que ho recordem molt, el Mario Bros de tota la vida. Mm. I vos puc dir el Plantas versus Zombies que tinc al mòbil per a quan m'avorrís, però ja està. Home, un clàssic, Brutal. és un clàssic. 3 còmics, estem acabant, còmics. ¿vale? 3 còmics, Ultimate Spider-Man de Jonathan Hickman, brutal, El Corintio, dins de l'univers Sandman, Sí. de James Tynion IV, i Friday, d'Ed Brubaker, que de fet s'està publicant en català, ¿vale? O sea, Molt en bé. castellà encara no està publicada, és un Ah. webcòmic que se va publicar en el seu dia i l'estan publicant en català. 3 manga, 3 AM Zona Peligrosa, El chico que me gusta no es un chico, és brutalíssima, i The Dangers in My Heart, també brutalíssima. Aquestes dues últimes són una miqueta comèdia romàntica adolescent, però és que me flipa. Mola. 3 llibres, L'ànima de l'emperador de Brandon Sanderson, que ja està en català, Ortiga i Os de T. Fisher, que preferís la versió en castellà perquè la porta molt a més, i, com no, Aitana Torrent i la cort de la 40 maula. Dentro música. Has recomanat el teu propi llibre, eh? És la cort de la 40 maula qui vigila el
s'emporten els xiquets roïns per costum. I que guapo, no? Que temazo. Yeah! Això que ve, Alfons, això que ve. Això, pues, que acaba d'eixir Aitana Torrent i l'acord de la 40 Maula, de fet, este diumenge, que serà quan publiquem el programa. Tinc la presentació en la plaça del Llibre de València, o sigui que superbé, a les 12. Espero que estigués allí, estimat oient. I res, m'aveia a compartir-ho així amb tots vosaltres, perquè abans de passar als moments més destacats de la història del cine nadalenc, I acabem amb això. volies parlar-me de la teva pel·lícula preferida de l'any. Sí, jo, encara que no sigui una cosa molt nadalenca, jo sí que diré que jo sóc molt cinèfil, m'encanta el cine, i anava a dir, jo sóc molt cinèfil, m'encanta col·leccionar setxells, és una cosa que una broma que m'encanta. Menció especial a Terrifier 3, ¿vale? La saga Terrifier de un payaso asesino, pero espectacular, una volta original a lo que sería un tío que asesí en serie que va vestit de payaso. I este any va eixir la 3, fa poquet, i és un pel·lículon, és increïble. Jo recomano veure les 3 pel·lícules, Terrifier 1, 2 i 3, perquè són espectaculars. Són espectaculars. Menció especial a Terrifier 3, però la que considero la millor pel·lícula de l'any, la que en el moment en què la vaig veure, res fins ara l'ha superat, i estic obert perquè el 25 de desembre és Nosferatu, de Robert Eggers, un remake, una nova versió de la clàssica Nosferatu, de Robert Eggers, que és un director increïble, La Bruja, El Hombre del Norte, són pel·lícules que a mi m'encanten, este tio treballa molt bé, i Nosferatu té un reparto espectacular i té molt bona pinta, o sigui que igual Nosferatu és la millor pel·lícula per a mi de l'any, però de moment, sense veure Nosferatu, ni Mufasa, que Mufasa no crec que sigui la pel·lícula favorita de l'any, encara que segur que m'agrada, Civil War. Esta película se diu Civil War, de Alex Garland, el director de 28 días y tal, ¿no? Sí. Civil War. És una pel·lícula que conta què passaria si hi haguera una guerra civil avui en Estats Units i el país es dividirà en dos i és una completa guerra civil. Hi ha una part de l'estat que vol anar contra Washington i Washington contra l'altra part. I és una pel·lícula que parla sobre el sensacionalisme, tracta de periodistes que van, fotoperiodistes que van fent fotografies de tota la guerra, no? Són com corresponsals, van introduint-se en zones de perill, inclús en operacions militars, no? I la veritat és que la pel·lícula és duríssima, i té un final que de veres me va deixar mirant la pantalla. El culo torcido. O sea, esas películes que acaba la pel·lícula, entren els crèdits i no pestanyeges perquè dius, vale, o sigui, què acabe de veure? El cine te causa esa sensació i a mi me la va causar Civil War. Me pareix, de moment, la millor pel·lícula de 2024. La meva pel·lícula preferida de 2024 és Ballana 2. Que en serio, Pues m'han dit que és fatal, Pues és boníssima, ¿Sí? T'han enganyat. Sí? M'han dit que és fatal. Jorge? Jo és que no he anat quasi al cinema. De fet, només he vist, recordo haver vist Gladiator 2, que és un pestrunyo. Sí, no? Sí. És fusió de pestiño i truño, en castellà. Un pestrunyo. Pestrunyo. I la de Nosferatu me transmitís molt bones vibres. He vist el tràiler, l'atmosfera, tot el que és l'ambientació d'època, perquè este senyor sí que es preocupa de fer les coses històricament bé, no com Ridley Scott. Senyor Ridley Scott? A veure, Ridley Scott, jo que sóc un versat de l'universo Alien. Ridley Scott va consagrar-se com un bon director i com un director innovador en el seu moment, i ara mateix el que té és una fama espectacular, nom, perquè en els pòsters el nom de Ridley Scott segueix venent, però a ell li deixen fer el que li dona la gana. I entonces la pel·lícula ell diu, pues a mi això, vull dir, en Gladiator 2, quan li van criticar per no ser fidel històricament, va dir, però aquests historiadors que diuen això, estaven allí, a que no? Pues entonces jo posaré pumes, dragons i lo que me dona a mi la gana. Entonces, claro, és un senyor que fa lo que li dona la gana, entonces ningú li diu res perquè ningú li calla i, bueno, pues avant.
xics, vos porte, ara sí, els 3 moments més èpics i mítics de la història del cine nadalenc. Vinga. Dentro música. Por la puerta de atrás. ¿Quién es? De Little Nero, le traigo la pizza. Déjala en el felpudo y lárgate de aquí. Muy bien. Pero ¿y el dinero? ¿Qué dinero? Tiene que pagarme la pizza, señor. Y es cierto. ¿Cuánto dinero te debo? 11,80, señor. Quédate con el cambio, sabandija asquerosa. Tacaño. Voy a darte 10 segundos para que saques tu feo, gordo y asqueroso trasero de mi casa antes de que te llene de plomo. 1, 2, 10. ¿Qué acaba de pasar? Això és la peli de Solo en casa, no? És brutal. És que Marc està ratlladíssim. Sí, claro, perquè no lo ubicava. Ja fa molts anys que no he vist Solo en casa. És brutal. Me pareix una de les millors escenes de la història del cine, parlant clar. I, o sea, no anava en conya. Està guai el de 1, 2, 10! Ojo, atents a esta segona, perquè va influir moltíssim, sobretot en els homes de la nostra generació. Vale, Els xics de la nostra generació. ¿No te molesta que sigan usando tu coreografía? Cállate. Joder, ¿Qué? preferiría verte allí meneando el esqueleto. Gretchen, cámbiate con Katie. ¿Siempre estoy a tu izquierda? Eso era cuando éramos 3. Ahora las más altas van en medio. Entonces el baile no saldrá al revés. Yo siempre estoy a tu izquierda. Cariño, me estás poniendo de los nervios. Cámbiate. Y ahora, demos una calurosa bienvenida a las ayudantes de Santa Claus con su Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swinging, jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the ¿Jason? What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's the swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle bell. Bueno, no sabeu lo que és, ¿no? No, tío. Chicas malas, tío. Chicas malas. No l'he vista. Estaba pensando- Antes estabas diciendo lo de Lindsay Lindsay Lohan, Lohan, ara sí. sols fa pel·lícules de Sí. Nadal. Me está- Va me- començar així. Me estaba pensando, creo que es esta alguna de Lindsay Lohan. Pues sí, era Lindsay Lohan, Chicas malas. Chicas Pel·lícula, malas, sí, sí. per cert, preferida de la meva germana. ¿Ah, sí? Sí, Épica, sí, épica, Carmen. Chicas malas es épica. Carmencita. Carmencita. I ara sí que sí, l'últim gran moment de la història, i precisament, o sigui, de la història del cine nadalenc, i precisament és una Nadala molt semblant a les que cantes de la Terra Mitja. Ah, avant.
Pero mira cómo mueren los muggles en el río. Pero mira cómo muere también el elegido. Mueren y empiezan a caer los muggles en el río y sangre sucias también. El Voldy está llegando y te trae tu cartita porque sabe que eres muggle, aunque te hagas la brujita. Pero mira cómo mueren los muggles en el río. Pero mira cómo... Però què és això, Alfons? Però mira com mueren los muggles en el río. Ah, los muggles. I això d'on ha eixit? Ho he buscat. Però mira com mueren los muggles en el río. Però, tío. El Voldy està llegando. El Voldy. Jo digo, no sé què. Ostres, que fort, que fort. Sangre sucias también. Mare meu. I antes d'acabar el programa d'avui tenim un parell de salutacions de dos dels nostres benvolguts amics que escolten el programa, però a més tant de bo algun dia els puguem tindre per ací, perquè un d'ells se dedica també al contingut molt semblant al nostre, o sigui, fa vídeos sobre cine, sobre videojocs a vegades també, però sobretot de cine, molt de Spider-Man, i d'altre costat un altre amic nostre que se dedica sobretot als vídeos musicals. Però ahí venen les seues dedicatòries. Uei, aràtnics! Soc en Jordi del perfil Us la recomano i us volia enviar una salutació. Què dic una salutació? Una abraçada. Què dic una abraçada? Una reverència. Perquè sou el referent pels frics del cinema, dels còmics i de la cultura pop com jo. Sou el Vibranium, el Mithril, el cristall lila de Kyberg de la ràdio. Difícil de trobar, sí, però més valuosos que les accions d'en Wayne o el patrimoni d'un Lannister. Us escolto i em regaleu unes estones realment brutals. Continueu així perquè jo, el vostre podcast, el recomano. Gran, que gran. És que us la recomano per a tots els nostres oients. Aneu, busqueu-lo en xarxes, TikTok, Instagram i demés. Seguiu-lo, escolteu-lo, veieu els seus vídeos, perquè t'ho dic de veres, poquets creadors de contingut en la nostra llengua ho fan tan currat com ell i tan guai. I a més té molt bon gust. I ara, el nostre Com germanet. aneu, amics de Sentit Aràcnid? Res, venia a dir-vos que m'encanta el vostre programa. I jo vos ho dic de veres, perquè jo sabeu que sóc un friki, tant de coses de Marvel, com de Star Wars, com de Pokémon, El Senyor de los Anillos. Són coses que me flipen. I el vostre programa m'haguera encantat que existira quan jo era xicotet, perquè haguera sigut un reforç i un referent per a tota la cultura pop que jo estimava, que res, és que sentir-vos me recorda i me retorna a eixos anys d'infantesa que anava redescobrint tot. I res, dir-vos que enhorabona pel vostre programa, que tant de bo podeu seguir tant de temps fent lo que feu, i res, que tinc unes ganes enormes, però enormes, de poder anar un dia de convidat o de col·laborador o el que siga per a poder participar en este projecte tan bonico que esteu fent i intentar també portar la música, que al final és el que jo faig, al vostre sector del friquisme que tant estime. Així que un bes molt gran i a seguir aixina perquè ho esteu petant. I com diu un gran amic meu, ens escoltem. Ole, que gran. Que gran, Albert Bisbal, també gran creador de contingut, amic, germanet nostre. Tots els nostres oients, aneu, veieu els seus vídeos, seguiu-los, subscriviu-vos. Estan ultra convidats. I sí, estan convidadíssims. El que passa que ho tenen una miqueta difícil, perquè us la recomano és de Catalunya i Albert és d'Alcàsser. O sigui, li queda una miqueta lluny. Però bueno. Però bé, anem a despedir el programa. Primer, anem a agrair a la col·laboració d'Andrea Jarque, que ja no tenim així sentada, però que s'ha unit a nosaltres. I a Jorge Tejedor també. I a Jorge Tejedor, per supost, per les dades brutals que ens ha donat. Gràcies a vosaltres per la confiança, com sempre. Home, i un plaer. Eres el col·laborador oficial. El que té la tarjeta VIP de col·laborador. El proper que vinga ha de ser un directe. Exacte. I, per supost, a les persones que escolten el programa o que el veuen en YouTube... I els desitgem un bon Nadal. Per supost, bon Nadal, bon any nou. Que Sentit Aràcnid continuarà després de Nadal, per supost, i que ahí teniu... La Nadala. La Nadala. Però per què? Oficial. Perquè un gran programa comporta
Una gran responsabilitat. Ho, ho, ho! En els Reis Mags no crec, m'ha arribat una carta del Pare Noel. Em demana que li faci un bizum que li dec. Porta a Ludolf al veterinari, que ese nas no té bona pinta prim. Con mi burrito sabanero. Però mira com veuen els peixos. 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 Cadena SER. La radio.